A Nigèria roba cada dia l'equivalent a 200.000 barrils de petroli, la desena part de la producció del país. Els robatoris no són només un problema econòmic, sinó ambiental i sanitari. Membres de l'exèrcit i de l'elit política comercialitzen part del petroli robat, segons Patrick Cole, promotor de la campanya Atura els robatoris. Cole proposa controlar els mercats per evitar que s'exporti el petroli obtingut per bandes internacionals. Els robatoris també els afavoreix la pobresa, que afecta 2/3 de la població del primer productor africà de petroli. Una empresa d'Indonèsia fabrica bosses de mà fetes amb plàstic sintetitzat amb arrels de iuca. Aquestes bosses, anomenades comercialment ecoplast, es descomponen al cap d'unes setmanes, a diferència del plàstic normal, que pot trigar dècades o fins i tot segles. Un dels problemes de les bosses és el preu elevat, i per això la majoria s'exporten a països occidentals. Els ecologistes consideren que aquest producte ajudarà a reduir els problemàtics residus plàstics, dels quals a Jakarta, la capital del país, es generen més d'una tona diària. A l'Índia han trobat una nova manera, inspirada en els tradicionals recipients d'argila, de mantenir frescos els aliments. L'invent es diu Mitikul i es coneix per nevera dels pobres. La nevera, feta amb argila, funciona pel principi d'evaporació. L'aigua de la cambra superior degota cap a un costat i quan s'evapora absorbeix calor i refreda les altres cambres. El frigorífic costa prop de 50 euros i no necessita electricitat. Per això, està indicat per a la gent que no pot comprar una nevera elèctrica o no té o no pot pagar el corrent. Parets ple de vida és el fruit del treball de camp fet des de l'Escola de la Natura de Parets del Vallès. El llibre pretén promoure el coneixement de la fauna existent a la població i alhora convida a reflexionar sobre la protecció dels animals. El volum inclou un recull de tota la fauna i la flora que cal conservar prioritàriament al municipi. Imatges cedides per fotògrafs amateurs il·lustren les fitxes d'espècies d'animals representatives de l'entorn natural de la vila. L'obra, de caràcter pedagògic, ha estat publicada per l'Escola de la Natura i l'Ajuntament de Parets del Vallès.